des de BBVA, un autèntic plaer tornar a impulsar novament aquesta tercera edició dels Premis de Sostenibilitat i Innovació al territori de Tarragona. Estem convençuts que n'hi haurà molts projectes que superaran amb escreix les expectatives que tenim depositades al jurat que hem composat avui, no? Penso que és important que es facin premis com aquesta edició per tal de reconèixer projectes innovadors i reconèixer la capacitat emprenedora del territori. I els projectes s'han d'adaptar a les oportunitats i als reptes que tenim. Iniciem la tercer premi de BBVA per a la innovació empresarial i des de la Càtedra d'Innovació de la Universitat Rovira i Virgili donem suport a aquesta iniciativa que dona visibilitat i permet compartir aquests projectes innovadors del nostre territori. Animar-vos a participar, a petites empreses, emprenedors, autònoms. És important també poder premiar l'esforç i la feina que es fa al territori en temes d'innovació entesa com a fer coses diferents i noves per buscar solucions més bones a les que tenim. Ets una empresa, un autònom, tens alguna startup, segur que tens un munt de projectes innovadors i que vols donar-nos a conèixer. Apunta't a la tercera edició dels Premis BBVA. Penso que és molt important, diguem-ne, per un territori llançar aquests projectes d'innovació perquè és l'única forma que tenim de transformar doncs, la realitat i buscar un futur més sostenible. Des d'aquí fer una crida a totes aquelles empreses, emprenedors, pimes, startups que tinguin projectes en l'àmbit del creixement sostenible, que es presentin. Doncs des del diari estem molt contents d'organitzar un any més aquesta edició dels Premis. Tenim empreses innovadores molt potents que val la pena reconèixer la tasca que fan i des d'aquí animaria doncs, que es presentin perquè són històries que val la pena d'explicar.